Hay dos de sobre. Va, tócanos algo que vayas a tocar esta noche. Venga, porfa, Manu, venga. Sí, hombre. Manu, sí, hombre, gratis. Sí, hombre, gratis. Venga, va. Manu. Tócate algo. Venga, va. ¿En serio? Claro. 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 Nos encantaría escuchar algo de música que no fuesen nuestras canciones, la verdad. Sí. Y en directo ya es mucho mejor. Y gratis. A ver, ¿con gratis qué vas a empezar el concierto? No, si no, no. ¿Con qué empiezas? A ver, ¿qué espero tocar? Con Spice Up Your Life. Sí. Con la que acabo, va. Venga, vale. Quantes vegades buscant les paraules et perds. Intentes entendre el que veus, però el que veus ja no és res. Reconstrueixes l'escena que ahir va deixar-te tocat i enfonsat. I tu tornes a casa vençut per la mediocritat. Voldries anar enrere i fer el que s'espera de tu. Oh. Maleeixes el geni que et surt quan et mana l'orgull. I et sents tan poca cosa que tot et fa nosa, voldries deixar d'existir. I ara és quan toca ser fort i assumir que no pots quedar-te amagat dins del llit. I és que la solució, el que et cou per dins, però costa molt de dir. El que et cal, si et crema el pit, dir la paraula que costa tant de dir. Oh, reconsidera l'opció de reconèixer l'error. És una bona lliçó, superant els obstacles. Hem de saber dir perdó. Oh, encara que et manqui l'aire, no callis. I pensa que al final la vida és canvi. Però no t'espantis, que tot s'acaba arreglant. I és que el més important és que gastis la vida estimant. Però és que la solució, el que et cou per dins, és una paraula, però costa tant de dir. I és que és el que et cal, si et crema el pit, i la paraula que costa tant de dir. I és que la solució, el que et cou per dins, és una paraula, però costa tant de dir. Thank you. Thank you. Thank you.
ay, ay, ay. Tú ganarías OT, ¿eh? Sí, de verdad te lo deberías presentar OT. Oye, sí. Te iría bien, te iría bien. Ya lo hubieras ganado. Qué bonito, tío. Es guay este.